Someday, when I'm awfully low, when the world is cold, I will feel a glow. No! No facis! No facis! No facis! No facis! No facis! Ascolta, ascolta, Emme! La vida es molt maca, saps? I si s'acaba, doncs s'acaba! Yes, you're lovely. Has pujat alguna vegada al mirador de l'empai? No. Sempre em dic que algun dia hauré de pujar, però no ho faig mai. Jo tampoc no hi he pujat. La vista deu ser impressionant. For me, but to love you. Perdona, t'has enamorat de mi? No. Ah, és que com que abans has dit que t'enamoraves amb molta facilitat, doncs dic, igual... Sí, però no tant. No passa res, no t'amoïris, no té cap importància. Quin tipus de teatre escrius? Comèdies romàntiques. Ah! Noi troba noia, noi crea noia, noi recupera noia... Sí. Noi troba noi... No! No, esclar, no! Ai, les teves obres tenen un final feliç? Sí. Ai, que bé! M'encanten els finals feliços. Keep that breathless charm. Tu creus que cada persona té un lloc al món que pot ser diferent d'on ha nascut? Sí. Sí, n'estic convençut. Per això hi ha tanta gent infeliç que no sap per què ho és. Estan fora de lloc. Aquesta història és fantàstica! Ni una més passarà de l'altra de la història com la millor història que s'ha explicat mai! Sigui Robert d'avui! No te'n reïs! Ja no ens expliquem els problemes. Problemes? No, és que tu ets el problema. Jo? Jo! Què? Com estic? Dreta! No, vull dir que... Què et sembla? Estic maca. No sempre ho estàs. T'agrada? Eh? El vi? Ah, sí, sí. M'agrada el vi blanc, sí. Voldria el negre, m'agrada el vi negre, sí. En tindrem prou amb una ampolla? Que penses emborratxar-me tu ara o què? No seria mala idea, eh? Ai, què fas? Què fas? Que m'has fet mal! Perdona, perdona! Deixa'm! Que et penses que m'has salvat la vida? Creus que si tindràs algun dret sobre mi o què? I per què creus que vull tenir algun dret sobre tu? I per què no? Posat a l'empai. That's life. That's life. That's what all the people say. You're riding high in April, shut down in May. But I know I'm gonna change that tune.